L'experiència d'usuari esdevé clau a l'hora de garantir una bona qualitat del servei al viatger. Per això hem desenvolupat Rodolinets. Rodolinets ha abordat el repte Customer Experience amb una aplicació innovadora, que gràcies a la col·laboració dels usuaris permet donar-los més informació sobre l'horari de pas dels trens, la freqüència o qualsevol incidència que pugui sorgir. D'aquesta manera, els usuaris poden prendre decisions més informades sobre el seu trajecte. Rodolinets rep mostres d'ubicació de cada usuari i a través d'un algoritme complex elabora i calcula a quina hora passarà el proper. També comparteixen informació sobre ocupació i també sobre possibles incidències del servei. El programa d'acceleració Antena Tren Lab ens ha permès accedir de primera mà al servei de Rodalies Renfe, conèixer en detall tot el seu funcionament per poder-ho traduir i adaptar al nostre projecte Rodolinets. Les proves realitzades fins al moment a la línia R1 ens han permès rebre el feedback dels usuaris i millorar aquesta solució.